m'ha emocionat. Només expressar-vos amb aquestes paraules un desig, que sé que, a més els que estem aquí, estic segur que el compartim. És que entenguem, o jo entenc, l'escenari de l'esport com l'oportunitat de realitzar-nos com a persones, mostrant-nos a nosaltres mateixos quin és el nostre caràcter i quina és la nostra actitud davant la vida. Per tal de saber trobar en l'esport la manera de millorar i de créixer com a ésser humà. Crec que aquest ha de ser el nostre principal objectiu com a esportistes. Aconseguir-ho és l'èxit, més enllà de marques i premis. D'altra banda, vull fer present aquí una sèrie de persones a la vida, totes en tenim, que han sigut molt importants al nostre costat, però n'hi ha hagut que han sigut molt importants i, a més, decisives. I ara vull aquí expressar i tenir al meu costat unes quantes que han sigut importants i decisives per poder haver realitzat tots aquests anys de pràctica esportiva. Un és el doctor Ramon Oliver, metge cirurgià del CAR de Sant Cugat. Jo he patit 3 operacions de creuats i a la primera vegada em van dir que hauria de deixar el món de l'esport. Llavors, aquest doctor, la seva praxis mèdica, m'ha ajudat, sens dubte, a poder continuar. La Vicky Pons, del Departament de Fisiologia del CAR de Sant Cugat, ha estat molts anys assessorant-me i ajudant-me. Vull nombrar també el Xavi Canelles, psiconeuroimmunòleg, una especialitat que ens sentirem anar parlant cada vegada més. És la persona que m'ha ensenyat més de nutrició, més de salut. És un pou de ciència. La Maite Doñate, del Servei de Nacions Esport de Granollers i cardiòloga i metge de l'esport, que vetlla cada any per la salut del meu cor. I talment ho dic i ho subratllo. Molt apreci per la Maite i per com em tracta i per la seva sapiència com l'utilitza a mi. I també pel Miquel Àngel Domínguez, fisioterapeuta i amic, que en moments puntuals ha sigut decisiu en les seves intervencions com a professional per a poder continuar endavant amb els meus reptes esportius. Com a entrenadors serien els nostres senseis, els esportistes, l'entrenador. Vull nombrar el primer entrenador que vaig tenir en taekwondo, tot i que les imatges han aparegut, però he tingut una vida prèvia esportiva al món del taekwondo. Va ser el mestre coreà Kobok Rae, que em va ensenyar la disciplina de les arts marcials. I llavors també vull mencionar el Leo Aren, amb el qual vaig preparar el Mundial d'Argentina, que he sortit un retrat, i que sens dubte va ser una de les meves fites importants. Poder participar en un Mundial i, a més, amb l'èxit d'aconseguir una medalla de bronze. També com a esportista, una persona molt influent i que admiro moltíssim per moltes coses, és el meu germà, el Manel Ribot, molt conegut de molts que esteu aquí, mestre de taekwondo, campió d'Espanya, membre de la selecció espanyola, una gran persona, un gran esportista, un gran germà. Altres esportistes que també puntualment he viscut moments molt emocionants, que m'han ensenyat moltes coses. El Rafa Bosch em va ensenyar què era el desert i com s'havia de competir al desert. Amb la Núria Albo, que vam aconseguir una fita molt emotiva i molt important per nosaltres dos, que venim a Tindandesa. Amb el Carles Dantí i la Núria Espinosa també hem passat al desert moments molt emotius. I en l'última etapa, en aquests últims són 12 anys ja amb els Dolmens, hi hauria molta gent a nombrar, però només en nombraré 2 persones que van en relació a tots els altres. Un és el Miquel Comella, company de Caldes, íntim, i l'altre és una persona que m'ha fet companyia els 2 últims anys en totes les adversitats, que és el José Pérez Marín. Com a clubs, el Club Taekwondo Granollers, el Club Triolo Granollers, són 2 clubs que m'han marcat en la meva vida esportiva. Finalment, diuen que darrere d'un gran home hi ha una gran dona. Jo, sens dubte, no em considero cap gran home, però sí que considero una gran dona la que tinc al darrere. La meva esposa, la Teresa Calvet.